Bueno, aquí aquest any, com sabeu, la majoria dels que ja heu vingut altres vegades, cada 2 anys fem una carbonera de 30.000 quilos de llenya. La nostra intenció sempre és recuperar aquest ofici tan antic, que ja fa molts anys que l'anem fent, sembla que el tenim recuperat, i una mica molts es preguntaran per què servia això, no? En principi veieu aquí al meu costat un carbó que tinc aquí uns cabassos, que s'utilitzava jo bàsicament per les cuines. En totes les cases de tot arreu, sobretot de les ciutats, s'utilitzava per cuinar. Bé, nosaltres anem passant els anys i encara anem mantenint això, la majoria de les famílies, sobretot d'aquest entorn del Montseny i de gent de pobles que tenen bosc en els seus municipis, com Samalús concretament, doncs podem gaudir encara, amb els reforç que hi posem una mica entre tots, doncs d'obtenir això cada 2 anys. I cada vegada que ho fem, gent, sobretot els seus familiars, algun d'ells ha sigut carboner o ha treballat al bosc per aconseguir-lo, molta gent que ara ja són grans també venen a veure per veure els seus familiars com es havien de guanyar la vida en el seu moment. Ja sé que m'enteneu, a prop de viviu el que has de sentir. Què? Com ho tenim, això? Bé, ja ho veus, aquí estem fent una mostra perquè volem començar a prendre mides i de cara a la futura carbonera que encendrem ara mitjans del mes de febrer ja tindrem tot a punt per començar. Ah, molt bé, molt bé. I així, aquí què s'hi fa? Oh, mira, fem l'encesa, la ruta de carboners, el sopar, concert, també fan activitats per canalla, els veïns també col·laboren i, bé, diverses coses.